que avui la gent l'han ensenyat a ser còmoda, però perquè els interessa que sigui còmoda. Perquè si no la gent lluita, tira al davant, treballa, pelea, no li dona por res, té que eixir al carrer, se té que enfrontar a la policia, s'enfronta a la policia. Però de l'altra manera, estan endebles, saps, debilutxos, són molt febles, però és perquè els han preparat aposta per això. Si la por canvia de bàndol, per utilitzar aquesta expressió, és que n'hi ha una massa que està acostant-se a la massa crítica que pot fer que aquestes coses canvien. Estem menys a soles que mai el grup de gent que considerem que cal fer coses per a canviar la situació. Desde un gobierno totalitario, tú crees que tú vas a hacer este proyecto y que nosotros, súbditos, no ciudadanos, vamos a vender nuestras casas para que ella pueda hacer su avenida. Entonces, claro, es tan absurdo, tan prepotente, que pueda plantearse un proyecto en esas condiciones. Creo que el aprender a resistir también ha sido un aprendizaje muy interesante que hemos llevado a cabo. Ahora ya somos más propositivos que resistentes, ¿no? Ahora ya queremos cosas.